exposició. Com dèiem al programa demà que teniu per aquí, donem les gràcies a això, a tots els que l'han fet possible, des de l'Ajuntament que ens ha acollit, a Càritas per la seva col·laboració, al nostre cosí Carles, que també dirà unes paraules, a l'Aina, la meva filla, que ens ha fet els cartells i la propaganda, i als artistes, a la Rosalia Somoy i la seva filla, la Laura Pastor, que després ens deleitaran amb unes peces musicals inspirades en els quadres de la mare. I només això, que desitgem que tots gaudiu dels seus quadres. Els hem preparat amb molta il·lusió i, mama, esperem que t'agradi tal com ho hem fet. Gràcies.